The New Barcelona Post, amb la col·laboració de Mass Media Group i Casa Seat, presenten Moments Estel·lars de Barcelona, un cicle de converses presentades pel periodista Toni Aira. Moltíssimes gràcies, Sergi, moltíssimes gràcies, Guillem, i a tots els que sou aquí i els que ara ens estaran escoltant a través del podcast, a través de l'Spotify, a través de tots els suports, el YouTube, seguint aquest nou Moments Estel·lars, que és com una cita que tenim, veritablement, sí, mensual, més enllà de la cita diària que podem tenir entrant al The New Barcelona Post. Moltíssimes gràcies també als que sou aquí una vegada més, que sapigueu que nosaltres estarem amb una estoneta de conversa a tres, però que la volem obrir, com sempre, a l'últim tram, per si teniu alguna pregunta. Per tant, preguntes on jo no hi arribi, preguntes que creieu que no queden respostes o que us suggereixen unes altres la que surtin a les converses, doncs us convidem després a fer-les i a plantejar-les aquí. I anem directes al gra, ja que parlarem avui de Barcelona com a referent de la indústria 4.0. Jo que sóc molt de... No sé, a vegades tinc la sensació que amb allò del Twitter i l'Instagram i tot allò em vaig quedar a la fase 2.0. Us en recordeu com va començar tot allò? Jo ja la 3.0, ja no sé si l'he enganxat, la 4.0. Me l'haurien d'explicar i, si us sembla, començarem per aquí, no? Ramon, et sembla si tu ens fas una mica, per començar pel bàsic, una mica per a dummies, és a dir, per tots els que... Jo paro molts dels que podem estar aquí o que ens estan escoltant. De què parlem quan parlem d'indústria 4.0 i com i per què la teva empresa també en forma part d'això? Bueno, gràcies, Toni, per la pregunta. Encantat d'estar aquí amb el Pere, amb tots vosaltres, i ara sí podem aclarir què vol dir això de la indústria 4.0. La indústria 4.0, en tres paraules, és bàsicament la digitalització dels processos de disseny, de producció i de distribució de productes. És bàsicament això. Uh-huh. I això està passant ara, perquè ara hi ha una convergència de moltes tecnologies que han estat evolucionant les últimes dècades. Estem parlant d'Internet of Things, estem parlant de Big Data, Artificial Intelligence, impressió 3D, robòtica, i estan convergint en aquest moment i fan possible aquesta digitalització. Uh-huh. I aquí la pregunta pertinent és per què això és important, no? Al final, quan tu tens totes les dades que són rellevants per una empresa, com es comporta el client, com es fabrica, tens les dades dels diferents mòduls de fabricació, tens les dades d'estoc dels teus magatzems, tens totes aquestes dades en forma digital. Forma digital vol dir que es parlen entre ells, i la forma digital, al final són 0 i 1, és la forma més flexible, més optimitzable, més maleable, i quan tens aquesta informació fins al final del moment on tu has de prendre una decisió, de què fabricar, com fabricar, quanta quantitat fabricar, de quina referència, cap on van aquests productes. Quan tens aquesta informació en digital fins al final, tu pots prendre decisions correctes de realment què fer amb totes aquestes preguntes. I això és molt important. Molt més optimitzades, no? Molt més optimitzades. I això deia que és gràcies a la convergència de totes aquestes tecnologies. Internet of Things, no? Industrial Internet of Things. Mm-hmm. No? Tots aquests sensors físics o virtuals que recullen totes aquestes dades d'una altra vegada, des de client fins a fabricació, fins a magatzem, fins als nòduls de logística. Tens Big Data, no? Tens totes aquestes... aquestes dades, Big Data, al final, t'analitza aquestes dades i et treu insights, aquests aprenentatges, aquestes... dona, al final, les respostes. Artificial Intelligence, no? Amb aquestes respostes tu aprens i prens cada vegada decisions millors. Tens, per exemple, una altra tecnologia, una altra aplicació, que és Digital Twins, els bessons digitals. Uh-huh. Tu pots simular en el món virtual coses que només existeixen molt físics. Pots simular aquesta peça, quina performance tèrmica tindrà, acústic tindrà. Pots simular la factoria, pots mirar com és òptima de aquesta factoria. Pots canviar el flux per ser òptima una sèrie de paràmetres i aleshores no prototipar-lo físicament, sinó tenir tot això en el món virtual. Tens la part de robòtica, uh-huh, on realment apliques aquestes dades per augmentar la productivitat. I al final tens una altra tecnologia, que després parlarem més, que és la impressió 3D. La impressió 3D, al final, fins ara, hem estat parlant de digitalització. Tot això s'estén al món virtual. Però a nosaltres ens interessa és
tema físic. Mm-hmm. Arribar a un producte. Arribar a un producte físic. La tecnologia que trasllada aquests bits amb àtoms del món virtual, món físic, sense intermediaris, és la impressió 3D. I això és el que habilita tota aquesta visió que tenim. Bueno, us ho has dit detallat. Al principi, quan deies en resum, has dit que era la digitalització de tres potes principals, deies. Quines eren? És a dir, disseny, producció i distribució. I distribució. Que entenem que això abans no es feia digital o digitalment. I quan diem abans, de quan estem parlant? La forma d'entendre-ho, perquè a vegades dius, ostres, això està bé el que expliques, però digue'm un exemple. No? Sí. Posa'm un exemple. No? Tu vols comprar una forquilla. Mm-hmm. O tu t'has trencat la cama i vols comprar una crossa. Mm-hmm. Com es feia abans, això? En el món preindustrial, en el món dels artesans, tu el que anaves és el fuster o el ferrer del teu poble, mm-hmm, i li demanaves, tu fer-me aquesta forquilla amb tres punxes de fusta i d'aquesta llargada. I ell te la feia a mida, perquè ell no tenia estoc, te la feia sota demanda, te la feia personalitzada en el moment. Clar, que està molt bé, és una fabricació a quilòmetre zero, molt sostenible, però és poc escalable en volum. Això ja no ho vam viure. No? Això ja, quan vas al poble i demanes una barra de pa que te'l fa el forner, no? A vegades encara. Però bueno, això, després de les dues primeres revolucions industrials, la primera del segle XVIII, l'enginy de vapor, la segona a principis del segle XX, la producció en cadena, tu això ja ho vas canviar molt. Aquesta forquilla, aquesta crossa, va baixar molt de preu a canvi de tenir una estandardització. Mm. Tu ja no podies triar el tamany de la forquilla, el tamany de la crossa, era un. I el Henry Ford sempre feia la broma aquesta, que tu pots triar qualsevol color de cotxe sempre que sigui negre. Està molt bé. Això quan va començar la segona revolució era així. Uh-huh. La tercera revolució industrial, entre mitjans i final del segle XX, doncs ja va començar a fer servir alguna cosa d'informàtica, les dades, outsourcing. El que es va fer és hiperconcentrar la producció en grans factories, amb grans costos fixes, que aleshores es traslladaven a països amb baix cost laboral, i aleshores doncs tenies aquesta forquilla amb un preu molt, molt reduït, però clar, a Xina. Uh-huh. I es tenia que traslladar aquí a on es consumia. Uh-huh. Amb clar, tota aquesta empremta de carboni. I a més, tu fabricaves milions i no sabies quants vendries. Normalment, amb les indústries tradicionals, es perd un 30% de producte que tu has fabricat perquè no saps quants vendràs. És molt. I clar, i això ara anem a la quarta revolució industrial, que la idea és tornar a l'artesà. Sí. La idea és fer fabricació molt propera, sota demanda, personalitzada, de forma escalable i sostenible. És aquests costos, però tornant a la idea tradicional de... Back to basics, no? En certa manera, però gràcies al digital. Bé, doncs, escolta, Ramon, ens han situat moltíssim. Era una pregunta, això, que consti. Era la primera, només. I ens ha situat molt bé, però ara... Però ja t'he avisat, abans de començar, que l'expert era el Ramon. No, bueno, espera't. Tu ets l'expert en el Consorci de la Zona Franca, que també n'hem de parlar d'això. A mi em va bé que el Ramon parli molt, perquè aprenc molt, perquè això que ha dit de... que una cosa digital es converteixi en àtoms, sí. Escolta'm, això m'ho apunto amb el teu permís. A mi m'ha recordat el punt 7. El punt 7 que deia que érem tot àtoms, no? Però bé, ja ens ho baixareu. Però jo per començar també, perquè ara hi anirem, també, Pere, a com treballeu amb la promoció econòmica i la indústria 4.0, el Consorci de la Zona Franca, però clar, situa'ns també una mica amb això. El Ramon ho ha fet molt bé amb el concepte de la indústria 4.0, però hi ha el Consorci. Se n'han sentit a parlar força, jo crec que més en els últims anys, no? Esteu fent una feina que té una presència, també té una presència, després en parlarem, no? amb una intenció també pedagògica, amb una intenció, no? de connectar, de fer de sinapsi, no? entre diferents nodes de la indústria, però potser no sabem encara exactament què és això el Consorci de la Zona Franca, i tu que n'ets el delegat especial de l'Estat, potser que ens ho expliquis també. I així ja ho tenim tot situat, indústria 4.0 i el Consorci. Molt breu, però deixem que comenci primer agraint-vos al The New Barcelona Post l'oportunitat de fer aquests actes, diguem-ne, de diferents temes, perquè em sembla genial. Agrair també que això es digui Moments Estel·lars, sí.
perquè em recordo un llibre de l'Stefan Zweig, que és Moments estel·lars de la humanitat. Un homenatge. Si nosaltres, en la petita mesura, podem formar part d'aquests moments estel·lars, seria fantàstic, gràcies a vosaltres. I en tercer lloc, jo crec que és la primera vegada que em diuen evangelista. I això realment m'ha impactat. Però el Consorci de la Zona Franca és alguna cosa que no és ni el port ni l'aeroport. Ho dic perquè a vegades ens confonen, no? És una entitat pública que neix fa més de 100 anys perquè, diguem-ne, la societat barcelonina i l'Ajuntament al capdavant volen que Barcelona hi hagi un port franc. Al voltant de la Primera Guerra Mundial, aproximadament, al final es concedeix el port franc i es crea aquesta espècie de consorci que som nosaltres. Per què serveix això? Per fer promoció econòmica. L'origen del consorci, els ingressos que tenim, venen d'un polígon industrial, que és el polígon industrial de la Zona Franca, que està allà, per entendre'ns, en el costat esquerre del riu Llobregat, del delta del Llobregat, i és un gran polígon de 6 milions de metres quadrats que produeix, gràcies al cobrament de lloguers, produeix els recursos econòmics perquè nosaltres puguem mantenir el polígon, mantenir l'estructura i, sobretot, fer promoció econòmica. I també és molt interessant saber la governança, no m'extendré gaire, però a la governança del Consorci de la Zona Franca hi ha un plenari que decideix els pressupostos i, per tant, les grans línies, aprova els comptes a mitjans d'any, presideix en aquest, que és com si fos el Parlament, presideix aquest plenari a l'alcalde de Barcelona, jo sóc el vicepresident, a mi em nomena el Consell de Ministres, llavors tenim un altre vicepresident d'aquest plenari, que és un representant de la Generalitat de Catalunya, hi han tots els grups municipals de l'Ajuntament de Barcelona, dos representants de la Generalitat de Catalunya, quatre representants del Govern Central, el president de Renfe, el president del Port, les patronals, els sindicats, tothom, tothom. Però hi ha una cosa que, i sobretot en els moments que vivim, hi ha una cosa que podria estranyar. És a dir, les coses que portem en aquest plenari s'aproven per unanimitat. Ja ho aconseguiu, això? No ho sé, la veritat és que no ho sé. Amb els temps que corren? No ho sé, però això és molt bo, sí. Perquè vol dir que estem parlant de promoció econòmica, però també estem parlant d'aquesta nova economia, de la nova indústria que comentava el Ramon. Per què? Perquè són noves oportunitats. Quan el Ramon estava parlant de les revolucions industrials, abans les revolucions industrials venien gairebé cada 100 anys, més o menys. Jo crec que ara estem en una revolució permanent. Perquè venia el vapor, l'electricitat, però venia a poc, saps? I ens anàvem adaptant. Però és que ara són totes les tecnologies que formen part d'aquesta revolució, però és que no és només un tipus d'energia, no és un tipus de... És clar, és la sensòrica, la robòtica, la intel·ligència artificial, la impressió 3D, l'internet de les coses. Clar, tot això és com una allau de tecnologia en molt poc temps. Llavors, nosaltres des del sector públic, que a vegades se'ns critica perquè som lents, etcètera, etcètera, però com que ens empaltem del sector privat, que és molt pràctic, el que intentem és posar les màximes facilitats perquè tot això emergeixi i per crear oportunitats. Perquè al final el que ens interessa sobretot és que les empreses tirin endavant, que hi hagi un bon espai, un bon entorn, en aquest cas la ciutat de Barcelona, la regió metropolitana, etcètera, però que també que hi hagi, diguem, institucions com la nostra que intenta col·laborar amb els privats perquè això sigui una realitat. Però està molt bé perquè, a més, i evidentment, agraïm-vos a vosaltres que hàgiu acceptat, sou una mostra d'allò que hem anat veient en tot aquest cicle que s'aplica a la col·laboració público-privada. L'hem vist en el món de la cultura, en el món de l'esport, l'hem vist en el món del disseny, l'hem vist en el món de la publicitat. El veiem ara, no?, amb el món de la indústria 4.0 i el que ens dibuixava ara en Pere anava molt per aquí. Però clar, ja que avui nosaltres volem parlar de Barcelona com a referent d'aquesta indústria, no? 4.0, o com es situa en el mapa, o com ens situa en el mapa. Jo, Ramon, la següent pregunta que et volia fer és quins nous models de negoci o quins nous perfils laborals aporta aquesta indústria que tu ens explicaves també, no? És a dir, ens dibuixaves molt bé aquesta idea del salt que suposa, per exemple, en l'optimització d'esforços, de recursos, de resultats, fins i tot. Però això, qui ens dibuixa a nivell de models, no? Hi ha nous models de negoci, hi ha nous perfils laborals. Què va annex a aquesta indústria 4.0, no? I que puguem començar a palpar en una ciutat com, o en un entorn com el de Barcelona i Catalunya. Ho dius molt bé perquè, clar, això és un canvi. Quan hi ha canvis, la gent s'ha d'adoptar. De fet, nosaltres, la mètrica, quan parlem del nostre
negoci de 3D és l'adopció. No? Quan triga un sector en adoptar la nova tecnologia digital? I quin percentatge de les peces són digitals versus fets amb mètodes analògics? No? I això requereix un procés de canvi. Doncs de convèncer de quines virtuts té aquest nou model, els has d'educar en com han d'adaptar aquest model i després la gent d'aquesta empresa, els dissenyadors, han de començar a dissenyar de forma diferent. Igual, això ja vol dir que han de treballar amb les universitats perquè sàpiguin com dissenyar en 3D. Els responsables de logística han de pensar diferent. No cal aquests mòduls de logística, es pot fer el disseny de distribució de forma molt diferent. Vull dir que la part d'educació és molt, molt... Per igual, els perfils de gent són gent o que ve a la de la universitat que ja tenen aquests coneixements... Dius educació, per tant, a nivell universitari... Formació. Exacte. Sí? Però, clar, si esperéssim que sortissin tots d'universitat, doncs d'aquí 100 anys, igual, és tot el tema de reskilling, no? Mm-hmm. I upskilling. I això és, per exemple, tota la feina que fa el Consorci de Zona Franca, el hub de 3D, IM3 Hub, que està també a la The Factory, és important per això. Uh-huh. Ara et deixa, feia com un passi al Ramon, com hi ajudeu vosaltres, explica'ns una mica, és a dir, com podeu ajudar la promoció econòmica d'aquesta indústria 4.0 des d'un consorci com el de la Zona Franca, i si teniu algunes fites anuals, és a dir, si es tracta de buscar col·laboració, si es tracta de crear condicions... No tinc temps per explicar-t'ho tot, però en qualsevol cas hi ha alguns temes que m'agradaria destacar. En primer lloc, que vam fer la primera incubadora d'Europa de l'impressió 3D gràcies a una col·laboració amb la Fundació Incide, de les Cambres de Comerç d'Espanya i uns recursos europeus, amb un soci tecnològic que és l'ITAT, i allà durant aquests 4 anys s'han incubat més de 100 empreses. O sigui, jo tinc una idea amb el tema d'impressió 3D, que a més la imaginació és absolutament lliure. S'han fabricat vehicles, motos, s'han fabricat instruments musicals, s'han fabricat ulleres, s'han fabricat pròtesis. És a dir, el que us pugueu imaginar, perquè la impressió 3D, el límit és la imaginació. I, de fet, la gent de Hewlett-Packard, allà al The Factory, que ara explicaré breument, fan coses, diguem-ne, realment molt innovadores. Algunes no es poden explicar perquè són tan innovadores que requereixen, diguem-ne, un encert. Que són secretes. Jo de tant en tant em colo per allà i miro, però no, ni faig fotos ni dic res. No. Explica'm alguna que sí que es pugui explicar. Però en tot cas, no puc... No, això el Ramon és l'únic autoritzat. Però la incubadora d'impressió 3D, sí. Però també vol dir que aquest any hem començat una incubadora de logística 4.0, perquè la logística, més enllà d'apilar paquets amb grans magatzems, vol dir que també aplica el Big Data, aplica la intel·ligència artificial, aplica temes molt moderns, diguem-ne, des del punt de vista de la mobilitat, el tema de l'última milla, etcètera, etcètera. I això també s'estan incubant, tenim més de 20 empreses que s'estan... Què vol dir incubar? Doncs agafar una idea, unes persones que tenen una idea, col·locar-les a l'incubadora, i el que fan les incubadores, fer-la créixer i donar-li els instruments perquè aquesta idea pugui anar al mercat i pugui ser útil a la societat i pugui produir aquest creixement econòmic, perquè al final això també són nous llocs de treball. Uh-huh. Però és veritat, el The Factory és un edifici de 17.000 metres quadrats, 30 milions d'inversió del propi consorci, Hewlett-Packard ocupa una part important, diguem-ne, hi ha una pila de màquines d'impressió 3D que estan tot el dia funcionant, fent coses superinteressants, però tenim més de 30 empreses allà. Uh-huh. Quina és, d'això, d'aquestes tecnologies, quina és l'avantatge i l'interès que té això? Això no és un edifici en el qual cadascú viu en el seu pis. I no és el... Això és un edifici en el qual es creen projectes conjunts. De manera que, si no es trobessin allà, no es crearien. I, per tant, no es crearien aquestes noves oportunitats, que també són, doncs, nous llocs de treball. Però, sobretot amb la indústria 4.0, amb la nova economia, hem d'anar molt alineats, per exemple, en el món de la formació. Jo ara faré una afirmació que ja no sé si és veritat o no, però quan el Ramon necessita operadors de màquines d'impressores 3D, sí. Em sembla que encara no hi ha cap estudi a la formació professional que formi gent per operar màquines d'impressió 3D. I sou vosaltres els que els heu de formar en la pròpia empresa, no? Quan dius que no n'hi ha, vols dir aquí o internacionalment? És a dir, no existeix una formació d'operador
ni d'impressió 3D, ni de moltes de les tecnologies d'indústria. Clar, llavors, el món educatiu s'ha d'adaptar, però no parlo només de graus universitaris o de currículums de formació professional molt complicats a vegades, el que necessiten les empreses, i és per això que jo crec que és bo aquest lligam entre el públic i el privat, el que necessiten són coses molt pràctiques. És a dir, és perfils professionals que sàpiguen fer una determinada cosa i que la facin bé i, sobretot, que estiguin motivats. I molt important, ara quan el Pere apuntava això, Ramon, és a dir, aquests perfils professionals, per entendre'ns, jo segueixo fent allò de baixar-ho a lo bàsic, aquests perfils sempre han d'anar lligats a la tecnologia, és a dir, ara per entendre'ns també, tots els que estem aquí, podríem anar alguns de nosaltres a aquestes incubadores que parlava el Pere, o són uns perfils professionals i formats molt específics? No, al final, els perfils, jo sempre dic, quan un nano em ve i em pregunta quina carrera he de fer, sí, jo sempre dic, el grau generalista. Generalista vols dir... Generalista és o informàtica, o una enginyeria, o una economia, una cosa troncal. I després el màster i ja t'especialitzaràs. I, per exemple, ara amb l'UPC, ja fa 2 anys, hem posat en marxa un màster en enginyeria additiva. Enginyeria additiva. Exacte. I què vol dir això? Això vol dir que un enginyer que surt dels graus de 4 anys, que ja tenen té un any més, on realment s'especialitza en saber com es dissenya amb tota la llibertat que et dona l'impressió 3D. Sap les diferents tecnologies que hi ha. Sap com dissenyar un pla de negoci, tenir en compte, sap dissenyar un model de negoci amb els avantatges que et dona l'impressió 3D. Això és fonamental. Però, com sempre, sempre val la pena tenir uns coneixements sòlids importants de realment el que és l'enginyeria i a sobre afegir aquesta capa que et dona un avantatge a l'hora de treballar amb aquestes noves tecnologies. Per exemple, això que dèiem de que aquestes noves tecnologies... Penseu que a principis del segle XIX, el 1835, van cremar la fàbrica Bona Plata, el vapor Bona Plata, perquè els treballadors pensaven que la mecanització, diguem-ne, els telers i tot, els deixaria al carrer, saps? Els ludites els hi deien, no? Els que estaven en contra del progrés, bueno, d'aquestes màquines, ludites, que ens traurien la feina. Els ludites, que això és un moviment que va aparèixer, ara estem fent història, però... que va aparèixer a Anglaterra, en aquell moment, diguem-ne, tan intens d'industrialització, i van crear un moviment que aquí a Barcelona, com no podia ser d'una altra manera, també es va expressar, diguem-ne, de manera intensa, no? Són pioners. Sí. I llavors el que volia dir és que ara en aquest moment, clar, vam tenir una mostra de cobots, els cobots que són robots col·laboratius. Són aquells robots que quan els veus dius, bueno, pots interaccionar amb ells perquè, diguem-ne, són educats i es comporten bé al costat d'una persona, no? Val, doncs aquests robots col·laboratius, doncs evidentment que substitueixen a moltes persones en feines molt repetitives, amb les cadenes, o inclús amb les cadenes de muntatge, etc. Llavors dius, home, aquestes persones que queden fora dels processos productius, ostres, com es poden recuperar? Llavors jo deia, home, aquests robots necessitaran programadors molt sofisticats. Diu, no. Diu, els robots aquests funcionen... Si tu saps funcionar amb una tablet o un joc d'ordinador i tal, ho pots aprendre a fer i pots interaccionar, encara que no tinguis la formació, diguem-ne, molt, molt estricta, pots interaccionar amb aquest robot. Per tant, el robot fa la feina repetitiva d'aquella persona, però apareix un nou lloc de treball, que és la persona que programa el robot, les altres persones que, evidentment, dissenyen el robot, fabriquen el robot, fan que el robot funcioni. Per tant, hem de saber... Esclar, jo sempre comparo aquests robots amb el Fórmula 1, no? Sí. És a dir, arriba el Fórmula 1 als boxers i hi ha no sé quanta gent que es posen al voltant del Fórmula 1 i, saps? Sí, doncs sí. El Fórmula 1 hi ha només un pilot, però al voltant de tot això hi ha molta gent. Doncs amb la robòtica, amb la nova economia, amb la nova indústria, també apareixen noves professions i noves oportunitats. I per això és tan important que la relació entre el privat i el públic sigui tan estret, justament perquè això, aquestes oportunitats, les vegi el conjunt de la societat. Bé, sort que el Pere no en sabia, d'això. Si no arriba a saber, Déu-n'hi-do, Jo li copio tot el Ramon. Val. No, ho sintonitzeu molt bé, Ramon, però aprofito ara que el Pere parlava sobre... Fèiem una mica història, parlava de Barcelona, que sempre estem a l'última. Situa'ns una mica amb això respecte de la indústria 4.0 i ara que estem parlant de Barcelona com a referent. Clar, com estem situats en el mapa, globalment, Barcelona, Catalunya,
I clar, per exemple, tu que tens aquesta perspectiva també d'AQ, per exemple, com ens veuen des de Califòrnia, per exemple, a les oficines centrals? Tenim potencial, estem en un mapa determinat, estem embrionàriament? Bueno, jo la veritat és que crec que Barcelona té molts dels elements per ser un actor clau, no? Amb tota aquesta transformació que estem parlant. Clar, clau, fins i tot clau. Eh? Sí. No important, sinó clau. Jo estic convençut, ja et diré per què. Uh-huh. Primer, tenim talent, tenim local. Tenim molt bones escoles d'enginyeria, estem parlant d'UPC, estem parlant de la Salle, que no tenen res d'envejar els enginyers que surten d'Alemanya, dels Estats Units. A més, aquest talent, enginyeries, escoles de negoci, ESADE, IES, relativament, quan estem parlant de l'ecosistema innovador de Barcelona versus el del Japó, el dels Estats Units, el d'Alemanya, és barat. Si aquí, i ara poso un número, si aquí et costa un enginyer 100, sí. Alemanya et costa 130, Estats Units 150, i si a més és als Estats Units, estàs a Seattle o a San Francisco, et costa 200. I a la Xina? Qual? A la Xina et costa 80. Ah, jo sempre guanyen però, en això, però no n'havies parlat. I dic, de 80 a 100, sí. està molt bé, són molt competitius. Uh-huh. I no només tenim talent local, sinó som molt atractius per atreure talent de fora. Perquè al final, en tot el procés d'innovació, tu necessites diversitat, gent que pensa diferent, gent que té uns skills, uns coneixements que tu no tens. Val? Barcelona, clima, que t'he d'explicar, no? Astronomia, cultura cosmopolita, molt atractiva per venir. A més, tenim un teixit industrial, encara, tenim un teixit industrial important. L'estem perdent, per la qual aquí hem de reaccionar, però encara tenim una base de proveïdors importants, de tecnologia molt importants, que ve històricament del tèxtil, ara de fet SEAT és un dels grans tractors i molta de xarxa proveïdors són gràcies a SEAT. A més, a Barcelona, Catalunya en general, és un país de pimes. Uh-huh. I això, per la quarta revolució industrial, és molt important. Per què? Perquè per primera vegada, des de la primera revolució industrial, les economies d'escala no existeixen. Una fàbrica petita tindrà més o menys els mateixos costos que una fàbrica gran, perquè els costos fixes, que al final és el que s'amortitza amb el volum, baixen radicalment. Uh-huh. Això és una oportunitat brutal per a les pimes catalanes. I a més, representa que tenim headquarters mundials d'empreses com HP, líder en test industrial, ABB, té una seu molt important de robòtica aquí a Catalunya. Qual tenim moltes coses a fer, altres que realment tenim reptes importants, però realment se'ns veu com un territori realment que està prenent la iniciativa, i després hi ha iniciatives com les de la incubadora que acaba de promoure la zona franca, The Factory, centres tecnològics com l'ITAT que ens recolzen amb el hub que hem posat de 3D, que està obert en totes les empreses. Estan passant coses que fa realment que es vegi com un lloc líder, que pot ser líder si ho fem bé. Bueno, anima molt i després anirem, aquests deures. És a dir, perquè sempre intentem fer un retrat que sigui optimista o en positiu, però real. També és a dir que sempre hi haurà coses a millorar, a innovar. Però ara, quan parlava el Ramon sobre tot aquest nou mapa, és fantàstic, perquè a més planteja un munt de canvis, no? De sectors a canvis, de back to basics, no? De recuperar algunes essències, fins i tot quan es parla de la petita i mitjana empresa, que era com un tret diferencial, no? del país, doncs que torni a tenir un paper o que tingui un paper més puixant. Però en la línia d'això, Pere, quan jo sé que sempre ho hem de dir això, jo sempre intento abans d'aquest moment que ens trobem nosaltres tenir una conversa prèvia amb els convidats per també situar-ho, perquè jo no puc saber de tot. A vegades faig tertúlies i sembla que en sabem de tot, però no, realment no. I tu em parlaves, quan em situaves amb el consorci, em feies una comparativa amb Santillana del Mar, que després et demanaré a veure si ens pots dir per què parlaves de Santillana del Mar, jo crec que pot ser divertit. Però a més, ara que parlàvem amb el Ramon de transformació i de back to basics, clar, en certa manera vosaltres m'apuntaves també que també heu tornat, en certa manera, als orígens, no? Paradoxalment, per adaptar als nous temps un espai com aquest. En què consisteix aquest tornar als orígens per adaptar-lo als nous temps, que ens pertoqui aquí el que estem parlant? El Consorci de la Zona Franca va ser als anys 50
d'alguna manera el lloc on es va produir la locomotora industrial de, no només de Barcelona, sinó de Catalunya, del conjunt d'Espanya. Allà s'instal·la als anys 50 la SEAT, allà treballaven milers de persones, perquè en aquell moment fabricar 600 era una cosa molt innovadora i tecnològicament molt avançada. I s'instal·la Motor Ibèrica, que després va ser la Nissan i que ara s'ha tornat a reconvertir. Bé, doncs això va ser el primer inici d'una aposta industrial molt potent. Llavors, per això deia, nosaltres hem tornat d'alguna manera en aquest lloc. La indústria ara què és? Què seria aquest SEAT d'aquella època? Eh? Aquell SEAT que deies que ara seria la indústria 4.0? Sí, sí, esclar, la indústria 4.0. Però ara quan el Ramon comentava que es perd volum industrial, nosaltres no renunciem a tornar-lo a guanyar justament amb aquesta nova indústria. Mm-hmm. És a dir, fins i tot les grans empreses que estaven en aquell moment, la SEAT s'ha reconvertit i està fent coses molt innovadores. Hewlett-Packard, que venia impressores a impressió 2D, doncs ara està també amb tecnologies. És a dir, nosaltres hem tornat d'alguna manera en aquell moment en el que es van crear moltes oportunitats, molts llocs de treball, que Barcelona era pionera a tota Espanya d'una indústria que era molt potent, que la indústria de l'automòbil. Santillana del Mar. Jo, esclar, això era una conversa privada. Veus, teva i meva. No es pot parlar amb un periodista, això va així. Però sí, és que però jo ja l'havia d'haver pres, això. A l'altra vida. A l'altra vida, a vides anteriors. És que el Toni i jo ens coneixem de vides anteriors. Exacte. Jo sempre dic, nosaltres ens diem Consorci de la Zona Franca de Barcelona. Mm. Vosaltres sabeu que hi ha una població a Espanya que es diu Santillana del Mar, que li diuen la ciutat de les tres mentides, perquè ni és santa, ni és llana, ni tiene mar. Nosaltres realment no som un consorci, perquè som una empresa pública, no som una zona franca, perquè en realitat som un polígon industrial públic, però no hi ha cap tipus de benefici fiscal per instal·lar-se allà. Tenim un petit dipòsit duaner, que és molt, dels 6 milions hi ha 170.000 metres quadrats, però sí que estem a Barcelona, això sí que és veritat. Això veus, mira, però mentides. Però jo crec que és molt important aquest concepte de ser una empresa pública amb la participació tan àmplia que us comentava al principi, per tant, amb un gran grau de consens i que, a més, sigui un polígon industrial tan important, dels més importants del sud d'Europa. De fet, ara quan hem anat parlant durant aquests moments estel·lars que hem anat repassant, en molts d'ells hem arribat a la conclusió que si s'han aconseguit i s'han assolit és perquè anava molta gent al darrere junta, moltes institucions al darrere juntes, sensibilitats juntes, no? I que s'ha aconseguit aquí fer a Barcelona. Hem d'anar acabant perquè el temps sempre ens apreta, però abans d'arribar als deures a fer, perquè hem parlat molt en positiu de les coses que tenim, però també podem parlar de les coses que hem d'aspirar a millorar. Jo, Ramon, et voldria demanar, abans de situar el mapa, i com ens veuen potser des de fora i com veuen l'oportunitat, però també la mirada des d'aquí, és a dir, què suposa per Barcelona que la divisió mundial de 3D de Hewlett-Packard estigui a Sant Cugat? Jo no sé si som conscients des d'aquí el que suposa aquest centre i potser tu ens ho pots situar, no? De fet, has fet la pregunta correcta. Què suposa tenir un headquarters? Perquè sí que hi ha molta inversió estrangera a Catalunya, però normalment oficines comercials, o centre d'IT, o centre de desenvolupament d'aplicacions... Aficions, no? Per dir-ho així. Però un headquarter, entuent, què vol dir un headquarter? El headquarter vol dir tenir una direcció general que pensa en l'estratègia, que pensa en la creació de valor, que pensa en la captura de valor, que tens un departament d'I+D, que tens un departament de product management, tens un departament de marketing, tens un departament d'operacions, tot i que no produeixis aquí, però tens una mica la responsabilitat del negoci. Es diu la P&L de principi a final. I això és molt important perquè no només té stickiness, vull dir que quan estàs implantat a Barcelona és molt difícil moure, perquè tu coneixes els clients, coneixes les necessitats de clients, coneixes la tecnologia, és molt difícil. Quan tens un departament comercial, tu els mous a Badajoz i no passa res. Tens la part d'I+D, doncs el mous a Bangalore i a vegades no passa res. Quan tens tot el negoci, és molt difícil treure'l d'un lloc. L'anclatge en el territori és molt important. És tan important que, de fet, la impressió 3D no surt de zero, surt perquè en el campus de Sant Cugat
tenim altres headquarters. Mm-hmm. De fet, la impressió 3D ve de quan teníem la divisió, i encara tenim la divisió de gran format, i ens vam plantejar com diversificar el negoci de gran format. Jo aleshores era el director general i pensava, a veure, tenim una quota de mercat del 70%, tenim el marge més gran de la companyia i estem en dos negocis, el de la construcció i el de la fotografia digital, que estan baixant. Què fem? Pues, bàsicament, pues, vam pensar en com diversificar i una de les coses que vam pensar és la impressió 3D. Amb una hipòtesi de que ja que venien productes enginyers, veníem els plotters enginyers, els podríem vendre 3D, cosa que no és veritat. Després aquesta hipòtesi no era... Però bueno, vam pensar en aquell moment que era una bona idea i vam desviar pues, diners del d'IMSD de gran format per investigar una tecnologia nova de 3D. Uh-huh. I vam tenir sort i vam donar amb la inversió de MultiJet Fusion, que ara mateix és la tecnologia líder en impressió digital de plàstic industrial. Uh-huh. I quan vam veure això, vam fer un pla de negocis i em vaig anar amb la maleteta a Palo Alto a vendre la idea a la CEO de l'època, la Meg Whitman. I em portava unes peces, que ara em faria vergonya ensenyar. Per què? Unes monedes, unes cares del Darth Vader, una cosa que realment, amb una qualitat ínfima, per un pla de negocis, bueno, sòlid. I la veritat és que van tenir molt èxit. I gràcies a això, els headquarters de 3D estan aquí. Però una mica per il·lustrar la importància de tenir headquarters sostenibles i anclats en el territori. I que avui ens podries fer una monedeta del Darth Vader més en bastant condicions. Millor, bastant millor. Bueno, i a més en metall. Jo és que sóc fan de Star Wars, o sigui que igual ja me la podràs fer algun dia. Abans d'arribar ara a la pregunta d'això, dels deures per fer, de les coses de millora, jo no em puc resistir. Ara parlava el Ramon i a mi em feia i veia el pin que porta el Pere Navarro aquí de l'Agenda 2030, no? Dels objectius dels ODS, no? De l'Agenda 2030, i pensava que potser aquesta indústria 4.0 també està contrastant molt amb aquella indústria que parlàvem abans, històrica, amb què és més sostenible o que ens encamina a un món més sostenible, no? En certa manera. Vosaltres heu impulsat ara fa uns dies, heu celebrat a Barcelona, la Barcelona New Economy Week, el BNEW, que entenc que heu treballat amb la línia d'això, per exemple, de la sostenibilitat. Pere, jo no sé si és una pota que ja és imprescindible quan parlem d'indústria, no només 4.0. Com el treballeu en trobades com aquesta? M'agrada que em facis aquesta pregunta perquè justament la setmana passada vam fer el BNEW que amb indústria digital, sostenibilitat, mobilitat, talent, salut, etc. Uh-huh. Tot això sempre, 350 speakers, 4 dies, vull dir que va ser molt intens, i l'any que ve, doncs, la primera setmana d'octubre, farem la cinquena edició. Mm-hmm. Però tot està lligat amb aquest nou món que té a veure amb l'Agenda 2030, amb els objectius de desenvolupament sostenible. Mm-hmm. I veiem amb satisfacció que les empreses que estan sorgint ara, les que van a les incubadores, tot això, i les petites, ja neixen amb això de sèrie. I les grans empreses, com Hewlett Packard, amb el Ramon, que no van néixer amb això de sèrie, però han aplicat aquests objectius, i és evident que fins i tot empreses com Hewlett Packard, però empreses inclús químiques, etc., totes estan aplicant els objectius de desenvolupament sostenible, perquè és que no hi ha una altra manera d'avançar, saps? Uh-huh. Clar, s'ha contaminat molt en el planeta, hi ha hagut, diguem-ne, un creixement molt desordenat, i el que hem de fer és intentar que les noves generacions rebin un planeta que almenys no sigui pitjor que el que nosaltres hem trobat. I tenim una gran responsabilitat, els que habitem ara en aquest moment el planeta. Doncs acabarem amb això que parlava el Pere ara, de les responsabilitats, i us en demanaré responsabilitats en el sentit de... Mira, ja estan destapant el cava per arribar al moment culment, que és aquesta idea de què hem de fer per fer-ho millor. No? És a dir, responsabilitats repartides, jo crec que ho heu dibuixat molt bé, és a dir, empresa privada, una institució pública o un conjunt d'elles doncs, que treballen per crear condicions per a les empreses privades, però segurament hem de fer algunes coses millor, no? Aquí a casa nostra o per estar punters. Ens has citat que estem al mapa, però tampoc no ens hem situat en un rànquing, no sé si cal tampoc, però segur que tenim algú que ho fa millor. En què? I què podem fer millor? No? Primer de tot, hem de tenir clar que amb tot, però sobretot amb això tenim una finestra d'oportunitat.
Ara mateix és quan s'estan adoptant aquestes tecnologies. Quan siguin mainstream, sí, doncs ja serem un mes. Per ser líders, hem d'actuar ara. Aleshores, anant una mica a la teva pregunta. La primera cosa que no fem bé, o no hem fet prou bé, és que hem tingut una política industrial erràtica. Uh-huh. Erràtica vol dir que no hem sabut apostar per certs vectors, hem posat diners en tot. I quan no tries, doncs ets normal en tot, però no ets excel·lent en res. Això vols dir històricament o des de que hi ha aquesta finestra? Històricament i ara. Uh-huh. Falta això. Falta apostar per la innovació industrial. Es posen molts diners per la innovació. Uh-huh. La majoria de diners van a innovació acadèmica, que està molt bé, eh? Però el que falta és com trasllades aquesta excel·lència acadèmica en PIB del país. Uh-huh. Com trasllades això en innovació aplicada en TRL salts, i això mateix hi ha un buit. Un buit que centres tecnològics, la ITAT, Eurecat, estan fent de pont, per caldria fer molt més. Manca també saber què atreu a les empreses tecnològicament avançades. Uh-huh. I hem parlat de moltes coses que fem bé, però, per exemple, infraestructures estratègiques, aeroport, per exemple, sí, és una d'elles. Un headquarters del Palo Alto no es planteja tenir una seu a Barcelona si ha d'agafar dos o tres vols per arribar. El mateix aplica a qualsevol pol on realment estan les... I l'últim, que diria jo, igual també és un tema d'actitud. Ens ho hem de creure més, hem de pensar en gran. I hem de creure que des d'aquí podem liderar coses a nivell mundial. A vegades aquesta part mental ens bloqueja una mica. Ens ha fet una detallada carta als Reis. Pere, no sé si vols adherir un postdata o alguna... No, hi ha una cosa que ha dit que a mi em sembla que és fonamental a l'hora d'avançar, no? Això de que ens ho hem de creure més. Uh-huh. S'hem posat en evidència que Barcelona i Catalunya té tots els ingredients, tots, per excel·lir, no? Què és el que ens frena? Ostres, que potser ens hauríem de creure, no? I ens hauríem de... I sobretot, jo el que crec que és molt important és la velocitat per adaptar-nos al nou món. Uh-huh. Nosaltres ara, per exemple, estem programant la segona fase del D-Factory. A la primera fase té 17.000 metres quadrats, però en total tindrà 100.000 metres quadrats. I volem ser una capital mundial de la indústria 4.0 amb totes aquestes tecnologies que comentàvem. Doncs hem d'aconseguir fer això amb la màxima velocitat possible. Hi ha una altra cosa que també crec que és una assignatura pendent, perquè fa molts anys que ens ho anem dient. Primer, el sector públic i el sector privat a vegades parlen idiomes diferents. Sembla que, saps, que no. Haurem d'inventar un idioma comú que ens... Un esperanto. Un esperanto. No. Però també sempre diem el sector educatiu, és a dir, el món de la universitat, de l'educació, etc., amb el món de l'empresa hauria d'anar més lligat. I jo és que fa 40 anys que ho estic sentint i encara ara... Bueno, hem donat uns quants exemples, no? I encara ara estem dient el mateix. Però el problema és que ara el que ens apreta són la velocitat dels canvis que es produeixen amb l'empresa privada. No s'està competint amb la ciutat veïna, no? Això. Estem competint amb el conjunt del món. Uh-huh. I això vol dir que o ens adaptem o desapareixem. Jo crec que tenim les capacitats per adaptar-nos des del sector privat, clarament, i des del sector públic, amb una institució com la nostra, que intentem també avançar-nos, diguem-ne, no només al futur, sinó a una cosa que ja és present. Doncs jo no ho sé vosaltres, espero que ho hàgim sabut vehicular, però a mi m'han agafat unes ganes de formar part de la indústria 4.0, tremendes, no sé com, però bueno, ja em posaré les piles, no sé si m'he de formar allà, però espero que a vosaltres també us hagi interessat. Crec que han sortit moltíssims temes al voltant d'això, un retrat ben acurat del que és i del que pot arribar a ser. Jo us demano un aplaudiment pels nostres dos convidats per agrair-los moltíssim l'estona. Gràcies.